Hola, benvinguts a l'Amant del Llibre, el meu nou canal de YouTube. Aquest és el meu primer vídeo. Soc en Nil Bacardit i benvinguts. I pels que no ho sapigueu, soc l'autor del Racó del Frare, 15 relats llargs. Mai va malament una miqueta de publi, Que de què parlarem en aquest canal? Doncs de literatura, de llibres. És una de les meves passions, és el que faig molt sovint i crec que pot ser de gran utilitat explicar-vos el que llegeixo i sobretot el vocabulari que extrec de cada novel·la. I com n'hi han encarats aquests vídeos? Doncs bé, primer donaré una mica de context sobre l'autor, després explicaré una mica la ressenya del llibre, el que m'ha semblat, i finalment donaré el vocabulari que he extret d'aquesta novel·la i que no he entès, i que m'he procurat de definir i d'apuntar-me a la meva llibreta i a la web. Als comentaris podreu trobar tot el vocabulari definit al meu blog, us el deixaré l'enllaç, i espero que us sigui d'utilitat consultar-lo. I és curiós perquè estem acostumats, o podem trobar ressenyes i reviews de llibres a internet, però el que no trobareu, o el que, si més no, jo no trobo, és el vocabulari extret d'aquella novel·la que la gent no ha entès. O que, si més no, no ha entès però que no fa servir. Perquè jo puc llegir paraules que les entenc, però que no faig servir en el meu dia a dia o que no faré servir escrivint. I sempre me les apunto perquè m'agrada tenir-les apuntades, perquè crec que és un bé, o sigui, és una riquesa cultural. Compartir-ho amb vosaltres crec que és un valor únic. Una mica de context sobre l'autor, Albert Sánchez Pinyol, novel·lista, antropòleg, africanista i escriptor català. Ha escrit, entre d'altres, La pell freda, Jo Pandora al Congo, 13 tristes tràngols i un altre llibre que el tinc aquí també, que són les estructures elementals de la narrativa. Per part meva he llegit Pandora al Congo, he llegit La pell freda, he llegit 13 tristes tràngols i he llegit Victus. He llegit uns quants llibres d'Albert Sánchez Pinyol i he de dir que m'agrada molt. La pell freda és un dels meus llibres preferits. Victus! De què va Victus? Doncs bé, Victus és una novel·la històrica. És una novel·la que se situa a principis del 1700 i va fins al 1714, fins un 11 de setembre del 1714. I el nostre protagonista és el Martí Zuviría. Ell mateix és qui ens narra la seva història, des de que marxa de Barcelona fins que va parar a casa d'en Vauban, un famós enginyer i un dels més predilectes de l'època. Doncs bé, allà ell es forma com a enginyer. Bé, he dit casa, però hauria d'haver dit castell. En Vauban és un gran feudal, és molt respectat per totes les potències militars i per tots els països, perquè a l'hora de fer la guerra, de fer l'art de la guerra, en Vauban coneix molt bé la teòrica del setge, coneix molt bé la teòrica de la defensa i per això és un home que té molt poder i que està molt ben considerat entre el món militar i de l'enginyeria. I a partir d'aquí, sense revelar gran cosa més i sense voler fer spoilers, en Martí es veu involucrat amb la guerra de successió espanyola. Ell mateix ens narra el seu paper cabdal que va tindre en aquesta guerra. Només us diré que va servir als dos bàndols. Bé, he dit dos bàndols, podria haver dit dos reis. Recordeu, sense voler donar una pinzellada històrica, que no en soc expert, recordeu que hi havia Felip V de Borbó, net de Lluís XIV, i després hi havia Carles d'Àustria. Molts països es van veure involucrats, des de Portugal, França, Espanya, Alemanya, tot l'imperi romà sacre, de Luxemburg, Bèlgica, Suïssa, Àustria i Anglaterra. En Zuviría es veu al mig d'aquest conflicte internacional i ell el que fa és explicar-ne les seves peripècies i les seves vivències dintre d'aquesta guerra. I anem pel vocabulari. Per exemple, pallaringa. Tots sabem, quan parlem de pallaringa, a què ens podem referir, però bàsicament és un tros que penja, és de pell alçada d'una roba esquinçada. Tenim parapet. Hem de tenir en compte que Albert Sánchez Pinyol parla molt sobre l'enginyeria, parla molt sobre els setges, parla molt sobre la defensa d'una ciutat i hi ha vocabulari molt específic. Per exemple, un parapet. Què és un parapet? És un mur, elevació de terra o unes fileres de sacs de sorra. Per exemple, què és una sapa? És una palla de tall acerat. Aquí estic posant les definicions que encaixen més en el context. Podeu trobar que sapa és una pala, però també podeu trobar, per exemple, que és un forat, que és una sapa, no? Perquè, per exemple, un sapador és un excavador, és qui feia les obres pel setge. Tenim impietat, per exemple, que és manca de pietat. Tenim indecorós, que és manca de decòrum. Decòrum el benestar, o sigui, decòrum és el saber estar, decòrum és l'honor, no? Un decòrum, doncs indecorós és aquesta manca de decòrum. Tenim, per exemple, atàvic. Jo atàvic ho coneixia, però no ho faig servir, no faig servir la paraula atàvic. Què vol dir relatiu o pertanyent a un avantpassat? O tenim, per exemple, un medicastre, que és un mal metge. O sigui que si aneu al metge i no us troba el que us ha de trobar, pot dir, vostè és un medicastre. I segurament no us entendrà. I si us entén, doncs que us ho escrigui.
que segurament que tampoc ho entendreu. Impudícia tenim, que és mancat de pudor, que ho fem el pudor. Pudor no de ferum, Pudor és la versió de l'ànim, o sigui, és alguna cosa que pot ofendre a la decència. Què més? Iracund, per exemple, que és propens a la ira. Són paraules que jo he escoltat i que les puc entendre pel context, però que ja veieu que no les... Argamassa, que és una mescla de calç i sorra i aigua usada per adjuntar les pedres, les rajoles, etc. Amanerat, que no té naturalitat i es conforma amb motlles establert. O un flemàtic. Flemàtic l'he hagut de buscar al diccionari de llengua mallorquina i valenciana. És que té flema, que és una calma excessiva. Doncs escolteu, aquell amic vostre que va pel món com si no li importés res, o com deixat això amb desídia, ets un flemàtic. Què més? Què tenim? Velloter, fabricant de velluts. O un farratjador. Què és un farratjador? És un collidor de farratge. De farratge, perdoneu. També tenim encimballar. Què vol dir encimballar? Posar a dalt el cim d'un lloc elevat. També tenim belicós, o belicoso, que és inclinat a la guerra, un amant de la guerra. Una cotilla. Què és una cotilla? No us confongueu en castellà, d'acord? No, és una faixa ampla de tela reforçada amb barnilles destinada a sostenir el pit i dibuixar el cossatge de les dones. Feixina, per exemple, que és... És que no és un pet, no és una veixina, no sé si ho havíeu escoltat vosaltres, la meva ja m'ho deia, però en fi. Una feixina és un feix de branques primes lligades ben estretes que servia per a fer parapets. Hi ha molt vocabulari encarat amb la construcció i amb el setge de les muralles, i és interessant. O per exemple, deferència, que és un acatament cortès respectuós als desitjos o la voluntat d'altri. Tractar sempre el mestre amb molta deferència. Bonica paraula, deferència. I tant si us penja la pallaringa com si no sigueu indecorosos, no sigueu impietosos, no sigueu flemàtics, feu coses, sobretot feu coses que us aportin, sigueu proactius, sigueu circumspectes, però sempre amb una miqueta de salseta. No dic que us convertiu en velluters, però sempre que sigueu deferenciosos quan toca. I tampoc sigueu impúdics, no ajuda. Un like, una subscripció, un comentari ajuda moltíssim. Què us ha semblat, Victus? Coneixíeu el vocabulari? No el coneixíeu? La meva puntuació és un 4/5. La meva valoració la podeu trobar a Goodreads, està a la descripció de sota, i també podeu trobar al meu blog tot el vocabulari que no he entès o que no acostumo a fer servir ni a mencionar. I ara només queda cantar. És l'hora dels adeus i ens hem de dir adeu, sí. No, ja està. A reveure!